sigui, no us arribarà aquí, perquè la idea és que sigui curtet i que us càpiga dins d'unes botes. La idea és que porti tothom unes botes negres o fosques, altetes, per posar el pantaló. Vale? Després, això és una peça ben senzilleta que només heu de fer vora. Vale? Una voreta el més petita que podeu, perquè per aprofitar l'amplada, i això ho uniu al darrere amb un imperdible o amb alguna coseta. Vale? Després, els nens i els homes tindran dues peces rectangulars, tal qual així. Aquestes d'homes, les dels nens la meitat d'això. Aquestes les heu d'unir, les dues peces, per aquí perquè quedi una tira suficientment llarga perquè el tuball sigui prou xulo. Això res més. Què més? Després l'armilla. L'armilla teniu això, el cos, teniu l'esquena per un costat i les dues parts del front separades. Això el que heu de fer és unir aquí a l'espatlla, agafeu així i seguiu la línia aquesta, cosiu aquí i cosiu al costat. I llavors la resta, tot això i la part baixa es fer vora. Sí? Sí, sí. Després, què més? Els complements. Les nenes tenen un vel, que veus, s'ensenya més ho he fet així una mica perquè veieu com hauria d'anar muntat. A la meitat de la peça teniu el nas, diguem. Llavors heu de posar una goma d'orella a orella que anirà per darrere, us quedarà el vel per aquí, i la cadera aquesta que quedi per fora del vel, fent una mica de forma. Nosaltres hem donat aquesta, podeu donar-li la forma aquesta. I després aquí us hem donat unes gomes també per ficar-ho d'aquesta manera. Us quedarà així, aquí o aquí, per posar a veure si hi cap. A veure, no, perquè està a sobre de nena. És aquesta. I això així. Sí? Ja està. Després, què més, Anaï? Sí. Després, les mares no portem vel, amb la cara despullada. I això, he de posar-ho així, aquí, amb uns clips o alguna cosa. Bueno, què més? Després els nens porten una daga, els pares també en porten una més petita, perquè és més carreta que portin alguna cosa. I crec que no em deixo res més dels teixits. Algun dubte teniu? Un pantaló, que no lo...